la segona vida, la resta de components del vehicle elèctric I les del vehicle de combustió són molt similars. N'hi ha algunes que es reaprofiten, d'altres que no. Però el punt positiu que té és que la resta del vehicle és tot metall. I el cotxe de combustió també és tot metall, gairebé. La major part del seu pes és metall, no? I aleshores tot això és molt fàcilment reciclable. But synthetic materials are amazing, and that means that we can remold them. We can reuse the pigments of them. We can even change them. We can take a dashboard of a vehicle that's maybe made out of a polyamide, like a nylon based, or maybe it's made out of a polyethylene, and then we can take that and then granulate that into a dust. Or we can also take those materials and then make new objects or a new dashboard. In other words, we don't need to always change the object. We can just take them and remodify them. Realment del cotxe combustió, la circularitat des del punt de vista de l'economia circular està bastant ben trobat. Però el vehicle elèctric té un potencial que el vehicle de combustió no té. El vehicle de combustió serveix per moure's I ja està. I el vehicle elèctric es connecta. I un cop el connectes, aquesta energia la pots aprofitar. Les cèl·lules de càrrega, les bateries, són elements que es poden reciclar fàcilment. Són elements que tenen una sèrie de components que poden ser reaprofitats I el propi element, la pròpia bateria en si, o conjunt de bateries, poden ser reaprofitats per altres aplicacions que no tenen les mateixes demandes d'energia instantània com en un vehicle elèctric. Temps enrere, el vehicle estava pensat per tenir una durada de 3-4 dècades I després molts d'aquests vehicles de trens o els convois es quedaven diguem-ne, retirats o malvenien o se feia un mal ús. Ara també s'està pensant en la possibilitat doncs, de reciclar, donar-li una nova vida, al cap I a la fi, al vehicle. Sovint es pot fer un retrofit on de canviant interiorismes, adequant la part elèctrica a les noves necessitats, ja bé sigui de comunicacions, cada vegada hi ha més necessitats de comunicació entre els cotxes, els convois I la part d'infraestructura. I en aquí col·laborem cada una de les fases, des de l'inici fins a les tres R's, diguem-ne, de l'economia circulant. La de reduir el material, la de reciclar, la de reutilitzar. I en cada un d'aquests passos doncs, intentem acompanyar el client. El retrofit es una técnica de conversión de un vehículo, puede ser ligero, pesado o un vehículo clásico, por ejemplo, de extraer el motor térmico y seguidamente instalar un motor eléctrico y un controlador. Entonces, en el vehículo reemplazamos el motor, el depósito de gasolina y en vez del depósito, pues le instalamos unas baterías. Turismo es, por ejemplo, un utilitario que todavía tiene un recorrido, ¿no? Que no está totalmente obsoleto. Sin embargo, si le desmonto el motor térmico y monto un motor eléctrico, le puedo alargar su vida útil y a su vez pues hacer que el vehículo sea más sostenible. El retrofit como tal es una buena manera de reutilizar recursos que ya existen. Un vehículo pesado, en este caso, puede ser un camión, un autobús, que es un recurso muy valioso, ¿no? Y en vez de empezar de cero a construir un vehículo, se reaprovecha este vehículo para electrificarlo o, en su caso, instalar una pila de combustible para una propulsión mediante hidrógeno. Actualmente estoy convirtiendo un vehículo clásico a eléctrico y es una buena manera de reutilizar un vehículo obsoleto o, bueno, pues ya de otra época y que actualmente no tiene ningún uso y volver a utilizarlo mediante electrificación del vehículo. Es una manera de hacer un upcycling
Es decir, que el producto final, este vehículo, tendrá prestaciones superiores a las prestaciones del vehículo anteriormente. Un dels que estem treballant actualment o que s'estan treballant en el mercat serien el de passar de vehicles o de tracció dièsel, va haver una evolució cap a l'elèctric o la combinació de dièsel elèctric i ara estem veient passos cap a l'hidrogen o altres tecnologies on la petjada del CO2 sigui menor.